política, aquell deliciós teatre on, aparentment, tot gira al teu voltant, mentre tu no hi ets mai. Digue'm, t'has preguntat mai per què els teus problemes rarament desapareixen? L'habitatge, la llum, el cost de la vida que s'enfila com si no tingués sostre. I, curiosament, tot això és perfectament conegut, analitzat, debatut, quantificat, però no resolt. Quina sorpresa! Potser la resposta no és incompetència. Potser és una cosa molt més elegant, distància. Perquè quan un problema no et travessa, es converteix en dada, i una dada no incomoda, no apreta, no és un tema urgent, simplement existeix. Mentrestant, el món real, el teu, funciona d'una altra manera. No arribar a final de mes no és una estadística, és una experiència, però aquesta experiència no està igualment distribuïda. I va haver un moment interessant, un moment en què allò que era de tots va deixar de ser-ho. Empreses públiques, infraestructures, sectors estratègics. No és que hagin desaparegut, és que han canviat de mans. Sempre amb promeses d'eficiència, de modernització, de progrés. Paraules molt boniques. I amb el temps passa una altra cosa curiosa. Els preus pugen, els serveis canvien i alguns dels qui van prendre decisions reapareixen. No en política, en consells d'administració. Quina trajectòria més interessant, oi? Però bé, no cal dramatitzar. Això no és una conspiració, és un sistema amb incentius molt clars, on el cost de les decisions no sempre recau en qui les pren. I en la responsabilitat sovint és temporal, molt temporal. I mentre tot això passa, tu discuteixes amb el veí, amb la família, amb desconeguts a internet, esquerra, dreta, uns contra altres. Una distracció molt funcional, perquè mentre mires al costat, no mires a dalt. I aquí arriba la part més deliciosa. No cal enganyar constantment. Només cal que la gent continuï creient que la propera vegada serà diferent. No perquè sigui ingènua, sinó perquè necessita que ho sigui. Al final, la qüestió no és si algú viu millor que tu, això és evident. La qüestió és una altra. Qui està realment exposat als problemes i qui només els observa? Perquè és difícil solucionar allò que no et toca.